ara estem aquí. Aquí. I aquí? A tot Catalunya, Peyu. I és que quan ens entra per una orella, no ens surt per l'altra. A veure, t'escoltem de veritat. Aviam què passarà avui. A veure. Puc demanar una cosa? Sí, tant. Perdoneu. És que si em sento Sí. a mi mateixa cantant... És tan fàcil com treure't els auriculars, si vols. Sí, me'ls puc treure? És que si em sento no em lio parlant. T'escoltes a tu mateixa? Sí. Doncs treu-te'ls i ja està, Vale. cap problema, no hi ha problema. Val. Endavant. Ara semblaré més intel·ligent que abans. Va, Mercè, para la tele. Vinga. O sigui, aquesta l'Anna Andreu, bona, eh? Bona, molt bona. Sí. I el Tamagotchi. Parlarem del Tamagotchi. Avui parlem del Tamagotchi. És l'aparell aquell. Sí, calleu, que arriba jefa. Déu vos guard! I visca el batlle! La Renaixença. El Tamagotchi és un invent japonès del 1996. Collons de japonesos. Sí. De fet, anava a explicar una mica què és el Tamagotchi pels més vells, però estava pensant que s'ha d'explicar també pels més joves, perquè... Tu, Laia, quin any hem quedat que havies nascut? 2004. 2004, eh? 4. Clar, és que va néixer abans el Tamagotchi que ella. Clar, jo n'he tingut de Tamagotchis. Ah, sí? Sí. Mira, el Tamagotchi era una maquineta en forma d'ou, i més o menys de la mateixa mida que un ou, realment. Es podia portar a la butxaca, tenia una pantalleta, 3 botonets, i en aquesta pantalleta hi vivia una mena d'animal, que era el teu animal de companyia digital. I tu l'havies de cuidar, li havies de donar a menjar, netejar-lo, jugar, si no se't moria. Ah, com un gos o... Sí, Bueno, un animal. sí, com un gos. L'avantatge és que la merda del Tamagotchi es netejava apretant un botó. Diguéssim que la del gos és més cardat. Bueno, més cardat. Cardat és entendre la situació geopolítica del món, potser, bé, però Sí. recollir la merda del gos és una bosseta, Una bosseta, sí. Reculls, inclús et pots portar una ampolla amb aigua, si vols, perquè això he vist que hi ha Sí gent que que hi ha ho fa. gent que van... Salfumant, Sí. salfumant. Sí. Els pipis. Salfumant! Una mica de calç viva. Hòstia! I les façanes de les cases queden Clar. precioses Ben net, després. ben net. Doncs el de la bosseta de plàstic, Sí. ja ho sé, que no es pot anar deixant merda de gos pel carrer, però hauríem d'inventar un altre material, perquè el plàstic deixa passar la temperatura. I tu agafes la merda del gos i es calenta, i notes calent. Aquest gest que fas amb la mà no m'agrada gens, aquest Bueno, gest és que que fas es amb la nota mà. que és calent, hòstia. Ets molt delicadot, tu també cagues calent, Peyu, o què? No, caguen molt més calent. Els gossos caguen molt calent, que a l'hivern a vegades surt fum, que jo ho he vist, això. Ho heu vist o no? Hòstia. Ah, Sí que- Perquè és el contrast. no, perquè tenen la temperatura corporal més alta, els gossos. Ah, sí? Llavors caguen més calent que I nosaltres. això vol dir que van amb febre tot el dia? No, simplement És tenen la la seva. temperatura... Van calents així ja... Són així. Ja. Sí, no sé quan estan... Sabeu quin és l'animal que caga més calent? No, i ara que No, ho dius... jo tinc feina. Jo tinc feina, feio. El colibrí. El colibrí. El colibrí, eh? Perquè els ocells són els animals que tenen la temperatura corporal més alta. I Molt bé. se't cau una caca de colibrí a sobre, caguen a 42-43 graus. Oh. És molt, eh? És bastant, és bastant. Tu, Pei, una cosa, això ho saps tu de tu? De saber teu? Sí. O t'ho prepares, tot això, pel A veure, programa? hi ha un equip de redacció que busca tot d'informació. Vale, ara així ja em calma a mi. Però concretament la dada aquesta del colibrí ho sabia jo Oh, per collons, uns així no. temes meus que no venen al cas. Sí, però 42 graus, vols dir que no et pot cremar? Fins Bueno, i pensa tot, que o què? des de que caga fins que et toques va refredant, eh? Ah, vale, clar. Hauries de tenir el colibrí sobre l'espatlla i que se't Com un cagués lloro. amb l'espatlla I nua. la merda aquella de l'ocell de l'Almeida, sabries dir-me a quina temperatura estava? No. Ell devia estar a 36 graus. Sí, Si no tenia febre, sí. En fi... Tamagotchi, parlàvem. Ah, sí, el Tamagotchi. El Tamagotchi, Sí, no ens desviem del Per tema. centrar-nos. No sé quina temperatura caga el Tamagotchi, no ho sé. El va crear una senyora japonesa que es diu Aki Maita. Aquí, Xuriguera, canvi. No, sisplau. Respecte. Aki és el nom. És una senyora japonesa que es diu Aki i el cognom és Maita. Val. La senyora no es va fer milionària perquè l'invent el va fer mentre treballava per l'empresa Bandai, que a finals dels 90 en va vendre uns 82 milions. Hòstia, fes números. Ah, no, és que... aviat estan fets, eh? Et queda €1 per Tamagotchi, són 82 milions d'euros, eh? Ja pot anar cagant el Tamagotchi, eh? Vull dir que... És que a partir dels 2000, però, la moda va caure en picat, la tecnologia va avançar tan ràpid que les consoles i altres dispositius portàtils van matar el Tamagotchi. Carles Xuriguera, Fel Feixedes, Laia Gluck, Arnau Tordera, Àlex Vila, Mercè Martínez, benvinguts a La Renaixença.
Arnau Tordera, boig conegut o savi per conèixer? Avui ens visita una boja coneguda, una cantant i compositora que cuina les seves creacions amb llenya de roure, una caldera i deixant que la sopa vagi fent xup-xup. Unes cançons fetes amb gran delicadesa i que et travessen el cor com un record que creies oblidat. En fi, prometo no posar-me més melodramàtic. Carai, Déu-n'hi-do, eh? Sí, Déu-n'hi-do. Sí, t'has posat intens, eh? Estic inspirat avui, què vols? Molt bé, Arnau. Avui s'asseu a l'escó de la Renaixença Anna Andreu! Anna Andreu, què has menjat avui per esmorzar? Un plàtan. Un plàtan. I després un entrepà de formatge. I no veus res? Sí, cafè també. 2. Cafè. 2 cafès, eh? Sí, és que m'he llevat molt d'hora. I ja venia cap aquí i dic, necessito més gasolina. Escolta'm, tu ets de Sant Quirze del Vallès. Sí, vaig créixer allà. Vaig néixer a Barcelona, però sóc de Sant Quirze del Vallès. Jo hi vaig viure un parell d'anys a Sant Quirze del Vallès. I què tal? Té les seves coses. Què has menjat per esmorzar? No, bé, és que jo vaig viure una zona... Bueno, era quan estudiava a l'Autònoma amb la meva xicota i vam trobar un pis allà darrere l'Alcampo, que és a l'altra banda de les vies. Conec. Sí. I tenia la meva millor amiga. Ah, sí? Vivia allà. Mira. Darrere les vies del campo Sí. ja veus que no t'ho vas passar molt bé, De no? tots els cotxes aparcats que hi havia, crec que el 50% eren policia secreta. Sí, feia una mica de cosa, sortir a passejar el gos per allà. Sí, hi ha zones i zones a Sant Quirze. Sí, però L'Alcampo està bé. El Leroy Merlin. Sí, el Toy Saràs hi havia també, no? Sí. Ben maco tot allò. Molt maco. Tu vivies a l'altra banda de les vies, entenc. Jo vivia a l'altra banda de les vies. A l'altra banda de l'Alcampo, A sí. l'altra banda de l'Alcampo. Però no hi vaig fer gaire vida, tampoc. Ja. I on vius ara? On tens? Jo visc a Sants fa anys, a Barcelona. Molt bé, escolta. Pels que encara no hagueu escoltat mai l'Anna Andreu, és aquesta noia que la teniu aquí asseguda i que sona així de bonic. Per oblidar-me de tu m'he d'anar enrere. M'oblidaré amb mi primera i serà etern si es fa curt però massa llarga l'espera. No m'havies dit res que... Ja t'inspirava la música en aquella època que corries per allà darrere l'Alcampo, diguéssim? Ja tenies ganes de fer això? La veritat és que no... Fer música mai havia estat com una cosa que pensés que no era la meva vocació o el meu somni. Era una cosa que he anat veient amb els anys que em dona certa pau i que me n'en surto i llavors he tingut la sort de descobrir-ho de més gran i poder-ho fer. A què t'haguessis dedicat, si no? No en tinc ni idea. No ho saps. Jo vaig estudiar psicologia. Psicologia? Hòstia, no ho diguis, això, perquè llavors sempre ja et sents analitzat quan parles amb un No. I vaig fer màster i així tot, però no m'hi vaig enganxar gaire. No et va agradar? No. Bueno, la carrera no em va agradar gaire, no. On vas fer-la? A l'Autònoma. I aquesta és la falca publicitària de psicologia. No, aviam, un altre li pot agradar. Home, sort n'hi ha, que n'hi ha que els agraden. Doncs Xuriguera també va fer filosofia a l'Autònoma. Sí, i alguna assignatura de psicologia. I què tal? No em va agradar gens. Que no. No, a mi tampoc. Nois, Psicologia. Es trucaran de l'Autònoma i es queixaran. Bueno. No. Jo a l'Autònoma, jo vaig... Tu sí, eh? Jo a l'Autònoma... No t'he vist mai a l'Autònoma, tu. No m'hi van voler, A una festa. però vull dir que jo sóc un gran defensor de l'Autònoma. Sí, no, jo també, Sí. Escolta, l'any passat vas treure el Vigília, que és el teu tercer disc, que a més el vas treure poc després d'haver sigut mare. No sé si recordes aquell procés, com va ser. Quin dels dos? Els dos conjuntament, perquè els vas fer conjuntament. Sí, no me n'oblidaré mai. No me n'oblidaré mai. Sí, no, el disc va sortir un cop ja la meva parella i jo ja havia nascut el nostre fill, però el que sí que tota la preparació del directe i tot plegat sí que ho vam fer quan ell era molt petit, que tenia pocs mesos i... I que us l'endúieu a Sí, i concerts. durant la gira també els primers mesos veníem nosaltres i, ostres, sí, no ho oblidaré mai. Perquè la teva parella també forma part del projecte, Sí. llavors és difícil no combinar-ho. Clar. L'escriptura o I està si amb una fa amb l'altra. pit i tot, vull dir, tampoc pot estar poca estona sense nosaltres. Era Clar. el que durava el concert i poc més. Com és això de compartir projecte amb la teva parella? Us ha passat algun dia que a mig concert aprofiteu per... Recorda't que hem d'anar a comprar macarrons que ens fan. Aviam, té coses boníssimes. Jo diria que en té moltes més de bones que de dolentes. Perquè al final és amb la persona que millor t'entens i quina sort poder
compartir també aquesta faceta, no?, de la vida juntes. Després sí que és veritat que a vegades... Les dolentes, les dolentes. Aviam, les dolentes... Pot ser que, no sé, que un dia t'enfadis i estiguis fent les proves de so i t'emprenyis, però llavors tens la sort de que tens un concert per endavant, que no parlaràs. I llavors... És veritat. Sí, perquè llavors et comuniques d'una altra manera, et mires, estàs tocant, connectes d'una altra manera i te'n recordes de què és lo important, no? I això fa que a vegades ens reconciliem sense haver de parlar res. Quan té la criatura ara mateix? Ara té 1 any i 9 mesos. 1 any i 9 mesos, amb 2 mares músics. Sí. Què li espera la criatura? Mira, és que no ens deixa tocar, perquè sap que quan agafem la guitarra o la Marina agafa el violí o la bateria, sap que ho associa a la feina i llavors diu, no vols? Ah, no? No vols? No li agrada? No, no ens deixa. Ah, diu no vols. No vols. Clar, és molt difícil d'entendre, això. Sí. Clar, perquè no vols, no vols. Molt bé. Bé, escolta, la Maria Rufat, Marina, Rufat té estudis de música i tu ets autodidacta perquè vas estudiar psicologia. Sí, jo n'he après, el que sé ho he après sola. Bueno, però bé, no? Sí. I què t'empenya a ensenyar-ho al públic, això? De dir, hòstia, no vull que sigui un hobby, vull dedicar-m'hi professionalment. Bueno, perquè em passa que quan de veritat connecto amb el que estic fent és quan ho canto per algú. No? Abans, quan tu estàs, no sé, d'alguna manera que estic fent les cançons i puc entrar-hi més o menys, però si sé que hi ha algú que està escoltant, entro molt més en el que estic fent i d'alguna manera pren una intensitat diferent. I a mi el que m'agrada és això, és fer concerts. Llavors, per mi, fer cançons és una miqueta el que he de fer per poder-les ensenyar després. El que m'agrada és... Bueno, pot sonar com si tingués un ego molt gran, però m'agrada cantar per la gent i de cop es crea una tensió que m'agrada. Al final, tots els que fem alguna cosa ho fem per algú, diguéssim, no? Sí, a mi em canvia molt. És com que em creixo una miqueta si hi ha algú a l'altre cantó. I t'ha arribat d'algú que li hagi arribat la teva música d'una manera especial? Algú que t'hagi fet saber de, hòstia, a mi això ho vaig sentir i em va fer plorar, em va desmuntar. Sí, m'ha passat bastantes vegades, de fet, i agraeixo molt a la gent que s'acosta a dir-m'ho, perquè és bonic, no? De vegades... Puc demanar una cosa? Sí, tant. Perdoneu. És que si em sento a mi mateixa cantant... És tan fàcil com treure't els auriculars, si vols. Sí, és que si em sento no em lio parlant. T'escoltes a tu mateixa? Sí. Doncs treu-te'ls i ja està, cap problema, no hi ha problema. Endavant. Ara semblaré més intel·ligent que abans. A mi m'ha semblat tot bastant intel·ligent. Bueno, espera't, Prova't a treure els auriculars, Xaviera. Aviam si era això. És que no et passi això. Potser és això, Potser se t'arregla aquí. Bueno, què m'estaves preguntant? No, tu estaves agraint a la gent que se t'acosta a donar-te una mica de feedback del que fas, diguéssim. Sí, perquè... A vegades és difícil... Em sento parlar, també. També? Vaja, al final... Volem parar la música, sisplau, una vegada? El programa de ràdio s'ha de sentir perquè nosaltres també ho fem per la gent, eh? Vull dir que... Silenci! No, que deia que sí, que ho agraeixo, perquè veus que té sentit el que fas. L'altre dia em va escriure un noi que em va dir que havia tingut un accident a la muntanya i s'havia quedat atrapat amb la seva companya en una llau o alguna cosa similar, no domino molt de conceptes de muntanya, i va haver d'esperar moltes hores a l'helicòpter i va estar 8 hores, que em va dir que estava cantant les meves cançons per dins, perquè allà, en aquells moments, la concentració és molt important i se les va estar repetint per dins. I m'ho vaig explicar l'altre dia per no congelar-se. Fa pinta que ets molt perfeccionista, vull dir que hi deus estar una estona a fer cada cançó, a composar-la... Sí. Per això faig discos molt curts. És veritat. Quan tardes a fer una cançó? Depèn. Perquè tampoc... A vegades les cançons les comences i veus que no avances i les deixo en un racó i al cap d'un mes la torno a agafar i si no, potser no acaba ni en aquest disc, acaba en un calaix de sastre i potser al cap de 3 anys la recupero. Hi ha cançons que potser la vaig començar... Vaig veure un document del Drive que posava 2021 i la cançó va sortir el 2024. Això no vol dir que m'hi hagi posat cada dia, però sí que he tardat temps en descobrir com resoldre-la. La tens allà i la vas revisitant de tant en tant. Sí, és com qui et fa un quadre o no? Vas veient què és el que li falta i hi ha un moment que ho dones per acabat.
Tens algun ritual concret abans de sortir a actuar en un concert? Bueno, amb la Marina sempre ens fem una abraçada Sí. i... No, diria que no. M'agrada estar tranquil·la. No m'agrada que hi hagi molta gent al voltant, m'agrada estar més aviat en silenci i vull que no estic allà fent-me birres ni... No, No estic supernerviosa, no em fas la cara, tampoc, eh? Bueno, no. I estic concentrada. M'agrada estar concentrada. Bueno, també la manera com cantes i tot necessita també entrar en un clima, no? I Sí. no es pot fer un concert de final de festa major amb tot de bars al voltant i gent beguda. Complicat. No m'acompanya molt. Has dit això del disc curt? Què vol dir un disc curt? De quina durada? Fan, no sé, són 8 cançons, normalment, uns 20 i pico minuts, però perquè... 20 i pico minuts? Sí, però perquè sí que intento posar només les cançons que n'estic molt convençuda. Vull dir que si tinc 12 cançons, doncs trio les que més m'agraden i a mi m'agrada, el que m'agrada és tocar, llavors intento posar les cançons que soc més o menys conscient que no les avorriré, no? Vale. Que em funcionen bé del tot i que podré estar un any i mig cantant-les, entrant cada vegada que la canto, entrant bé i sentint que aquella cançó... Va una mica, però, en contra del que manaria la indústria, no? Absolutament. I ho fas conscientment, això, també. El què? Això de triar un camí que no és el camí habitual que marcaria No la ho sé indústria. fer d'una altra manera, tampoc. Vull dir, si ho intentés, crec que no em sortiria gaire. Perquè, bueno, no són cançons tampoc que... Que tu i la Marina a final dels concerts sortiu a vendre discos i marxandatge? Sí. Feu vosaltres mateixes, eh? Sí. Està bé, això és com... Mercat. Comerç de proximitat portat a l'extrem. Sí, bueno, també al final la gent... Viure de la música en directe és molt complicat, és una manera d'agrair al públic que vingui, que ens permet dedicar-nos a això, que aquest sigui el nostre ofici, la nostra feina, i que menys que si la gent ha vingut a veure't sortir... Hi ha cantants que l'última cançó ja quasi ni no hi són i desapareixen amb una limusina per darrere. Clar, o amb un helicòpter, no? Però no, nosaltres encara no estem aquí. No, igual un dia no ho fem. O sigui, sí que és veritat que acabes el concert i estàs amb tot el subidon i necessites descomprimir i l'últim que et demana el cos és sortir i començar a parlar amb gent, perquè igual estàs 40 minuts o una hora allà, parlant amb tothom. Però, bueno, crec que val la pena. Bueno, forma part de l'experiència com a públic, no?, també. Sí, també te n'adones realment de com ha anat el concert, perquè a vegades tu fas un concert i dius, ostres, avui no he disfrutat tant, i després surts a vendre discos i la gent està emocionadíssima, no? Això passa, eh? Sí, que com que tu la vivència és, bueno, un concert que, bueno, no ha estat dels millors per mi, i la gent està contenta, doncs, bueno, és guai saber en quin estat de salut, no? Està el projecte, com ho ha rebut la gent i escoltar qui t'ha escoltat, no? Com a mínim. Escolta, saps que hi ha una cançó teva que es diu El crit al cel, que forma part de la banda sonora d'una pel·lícula romàntica americana? Coneixies això? Em sona que... És americana? Sí. És una bona merda de pel·lícula, d'aquestes de diumenge a la tarda. Hòstia, això, la meva dona segur que la coneix. La pel·lícula és The Map That Leads to You, el mapa que em porta a tu, és del 2025. Sí. Es pot veure a Amazon Prime, si us interessa. És, bueno, un tio que va de vacances per Barcelona i altres ciutats, s'enamora d'una actriu jove, d'una noia atractiva, bueno, Sí, que no l'he vist la pel·lícula, però sí que em van dir... N'eres conscient. Escollim aquesta cançó, i vaig dir, doncs... El crit al cel és aquesta. El crit al cel i el sant a terra, oblidat entre tants noms. I un estendard per cada guerra que condemna vius i morts, i quin invent que és el pecat. És més bona la cançó que la pel·lícula. No et van demanar permís? No. Sí, clar, bueno, paguen uns diners. Paguen, eh? Home, sí. Sí, bueno, aviam, i de vegades també depèn, no? Quan reps uns diners, doncs moltes gràcies, i després hi ha projectes que són més petits i potser no tenen un pressupost i tu t'agrada el projecte i els hi pots seguir la cançó o... És una pel·lícula, això, eh? Sí. Paguen molt o no? Bueno, bé, està bé, home, va molt bé, està bé. I això deus anar cobrant també royalties després, quan l'emeten? Sí. Quan una senyora suposa Antena 3 a la tarda el diumenge, o... Noi, no? Antena 3 la fan? La teva dona. Bueno, la meva dona segur que una part dels clinc-clic-clic-clic...
Doncs dona-li les gràcies. Li diré de part teva. Això que dius de compartir les opinions amb la gent després del concert té una part positiva, però si et foten una hòstia, diguéssim, a nivell de dir, hòstia, no m'ha agradat això. Com t'ho agafes? Home, no m'ha passat. Sí que hi ha algun senyor que em va dir... Sempre són els senyors. Sí, però ja el veia, Molt oportun, sempre. Ja el veia, que feia molta estona que estava allà esperant per dir-me alguna cosa i va venir, no sé què, per què no fas no sé què en comptes de dir... Cuidis de casa seu. No fas una cançó dels Beatles, no? Allò... Sí, no sé, em va donar com un consell que em va semblar una mica raro i li vaig dir doncs, que Vagis al psicòleg. Que ho fes ell. Que quan faci un concert m'avisi i aniré a veure. Molt bé. A on et podem veure, mira, properament? Mira, el 2 de maig serem al monestir de Sant Pere de Casserres. Oh, que bonic. Això és Sí. aquí, a tocar el Pantà de Sau. Aquí a darrere. I després serem també al maig toquem a Vilafranca del Penedès. I aquest estiu serem a Camprodon, al microclima també, entre d'altres llocs, però bueno, la web està... Vaig posant tot. Allà ho trobareu tot. No sé si estàs pensant ja en un hipotètic proper disc. Sí, de fet fa poc que estic començant a posar-m'hi perquè em costa trobar estones, però sí, que m'angoixa una mica sempre posar-me a fer un disc, la veritat. Sí. Perquè com que la manera de fer és una mica erràtica a vegades, no sé molt bé com faig les cançons. A vegades penso, ja no en sabré fer. Ja tota la sort que podia tenir ja l'he tingut fent cançons. Això passa, a mi sempre em passa quan he d'encarar un espectacle de teatre nou, sempre penso, ara fer-ne un de més bo que aquest, ja no ho sabràs fer. Però al final vas fent, també és per necessitats. Sí, una mica. Anem a posar a prova el teu català. No pots anar a dormir sense millorar el teu llemosí. Anna, a veure, una paraula i 3 definicions. Si l'encertes, t'emportes una llangonissa ral d'Avinyó, gentilesa de Berga! La paraula d'avui és istme. Istme. I-S-T-M-E. Istme. Istme, nom masculí d'origen bíblic, abreviació d'Ismael, només s'utilitza en contextos d'amistat i confiança. No rigueu, sisplau. A mi m'agrada més aquell cuiner d'abans de TV3, aquell que es deia Istme Prados, em sembla. Bé, istme, espai de terra estret que connecta dues àrees més grans, 2 continents o un continent i una península. No tinc el graduat escolar perquè el cabronàs de geografia em va suspendre perquè a l'examen vaig posar que el canal de Suez i l'Istme de Suez eren a Girona. O C, istme, sinònim de xafarderia, informació que es diu d'orella a orella i que normalment fa referència a persones conegudes. Ai, nena, diu que el president de la comunitat de veïns l'altre dia el van trobar a l'ascensor amb la de baixos, allà entelant el mirall. I sé algun altre istme que hauries de cul. A, B o C, Anna? Jo diria que és la B. Doncs diries fantàsticament B, correcte! L'istme de Suez. Avui parlàvem del Tamagotchi. Tu ets del 88? Sí. No sé si et va enganxar l'època Tamagotchi. Una mica. Sí? Sí. Tenies un Tamagotchi? Sí, groc i taronja. Veus? Hi havia colors, eh? Sí. Li havies posat nom? No ho recordo. Se't va morir com tots. Absolutament. Ple de merda, o sigui, va menjar merda. Clar, és que era molt avorrit netejar-los les caques. Bueno, és que fa molta gràcia fins cada cop, no? Però ja no podies ressuscitar un cop se't moria? Crec que no, Sortia un angelet? No, que cruel, no? Jo crec que sortia la làpida, segurament es podia ressuscitar si no t'havies de... Sí, hi havia aquell botó al darrere, no?, que havies de posar el clip. Exacte, és veritat, sí senyor, tens raó, Àlex. Ara m'has obert aquí un espai del meu cervell que tenia... Sí. Doncs que sapigueu que el Tamagotchi es va batejar amb aquest nom perquè és la unió de dues paraules, que és un és tamago, que vol dir ou en japonès. Ou. Tamago. Posa'm mitja dotzena de tamagos. Sí, però si dius tota la frase en català i només dius tamagos, no sé si t'entendran els japonesos. Ja, poder no. Però en català funciona, eh? Tinc els tamagos plens. Mira. Aquí t'entenen. Aquí sí. Doncs això, tamago, que vol dir ou, i després hi ha una segona paraula que és watchi, que vol dir rellotge. Mira. Quina watchi és? No. No. Rellotge. Quin watchi posa el rellotge? Ets mig japonès, ja, Mira l'hora, el watchi. Quina... Això.
El Watchi. Ou i rellotge. La idea era que tinguessis una mascota en forma d'ou que la portessis a sobre com si fos un rellotge d'aquests de butxaca. Hi havia gent que feia de cangur de tamagotxis, eh? No em diguis. Sí, quan tu no et podies cuidar del teu i tenies un compromís, el donaves a algú... M'has de vigilar el tamagotxi Tutor durant una legal hora. del... Sí, com un tutor legal. Això ho fèieu aquí. Però ja es veia, amb aquestes coses digitals primeres que van sortir, ja es veia que no anaven bé. Sí! Vull dir, ja preveies que el futur no seria A massa mi em més fotia guai. molta ràbia. Bueno, és els tamagotxis? El Tamagotchi. Però què havies tingut? Tu ja No, anar voltava per la classe amb un martell, Tamagotchi que veia... Què? Hòstia, i tant. Ets un assassí. En dèiem TT. Tete? Terminator de Tamagotchi. Què diu aquest? De veritat. És anys 80, no, això? No, era 96. El Tete. Encara anaves a col·legi, tu? El tamagotxi és del 96. Vet aquí perquè estàs assentat aquí. Encara hi era. Doncs que sapigueu que el Tamagotchi, encara que va morir la moda aquesta relativament ràpid, va ser el primer videojoc emocional. Quan se't moria apareixia això que hem dit, la làpida aquesta, i els experts diuen que el que va fer va ser assentar les bases psicològiques que utilitzen moltes aplicacions i xarxes socials actuals. Notificacions que interrompen la vida real, vincle emocional amb un sistema digital que no es viu, tota aquesta mena de coses que ens està portant pel pedregar. No ho vam veure venir i ara... I ara mira, goita. així, menjant-se-la. I estàs molt ficada a les xarxes socials, Anna? Hi he de ser, però intento no... També des de que soc mare intento no mirar-ho tant ni tenir-lo sempre a mà. No m'agrada estar potinats en el mòbil tota l'estona per casa. I soc més del que m'agradaria, però intento dosificar-ho bastant. Anna Andreu, eh? No busqueu Anna Andrés, que és una model. Bueno. Ho dic perquè... Està bé que ho diguis, sí. L'Anna Andreu també és model. Correcte, de l'Oceu, sí, però hi havia una... És que em va passar preparant l'entrevista. Anna Andrés, i dic, no pot ser, no és aquesta senyora. Anna Andreu, de Sant Quirze del Vallès, de Sants actualment. Sí. No marxaràs de la Renaixença sense abans tocar-nos aquí en directe una cançó amb la Laia Gluck i l'Arnau Tordera. Tocaràs Sencera. Sí. Que és el títol de la cançó. Sí. I jo també tocaré sencera. Tu tocaràs sencera i la cançó també la sentirem sencera. Moltes gràcies per venir a seure una estona a l'escó de la Renaixença. A vosaltres per convidar-me. Anna Andreu amb Laia Gluck, Arnau Tordera interpreten Sencera. Va arribar seguint un rastre, un matí de primavera, una idea que m'espanta i jo la feia passatgera. És difusa la frontera, jo que tinc la pell tan fina, però sé qui sóc i sé qui era, i la flor que m'enverina, i la flor que m'enverina. Quina condemna haver-te de somiar, duia un ciri a cada mà i regalim en la cera. Quina condemna haver-te de somiar, no em vinguis a buscar si no em vols sencera, si no em vols sencera. Tan endins i tan mesquina, una estaca, una espina, jo n'he fet una bandera, és la flor que ara germina. Va arribar seguint un rastre, matí breu de primavera. La meva ombra separada, vaig deixar-la molt enrere, vaig deixar-la molt enrere. Condemna haver-te de somiar, duia un ciri a cada mà i regalim en la cera. Quina condemna haver-te de somiar, no em vinguis a buscar si no em vols sencera. Quina condemna haver-te de somiar, duia un ciri a cada mà i regalim en la cera. Quina condemna haver-te de somiar, no em vinguis a buscar si no em vols sencera. Quina condemna haver-te de somiar, duia un ciri
sencera. Vols que el teu gos sigui el protagonista d'una de les nostres històries? Entra al corral.cat i omple el formulari. Potser passejarem el teu millor amic per la descoberta d'Empúries. Avui tenim la Boira, que és una femella de Jack Russell. Sí. Viu a Barcelona i la seva responsable és la Raquel Solà. Jo en havia tingut un de Jack Russell. Ah, sí? Més maco que aquest, ara que el veig. Ai, Bona és ben cua, bona cua. Sí. Va molt La Raquel ens ha dit que, no sé si ho veieu, per l'angle de la foto sembla que no tingui orella. Sí que li falta una orella. Oi? Us sembla? És un misteri, El que perquè tenen peio. la Raquel ens ha explicat... És que està mirant el gos i de Tampoc falta se li veuen les Concentreu-vos. Sí, Concentreu-vos. Parlaves del gos i m'han canviat i m'ha sortit en peio. I... No em falta, a mi no em falta cap falta orella. cap orella. No, Al les revés. té les dues amagades. Ara. Tinc gros. Doncs sembla que li falti una orella, de fet no ho sabem, però és que la Raquel ens ha explicat que un cop li van mossegar l'orella i no sabem si és que s'ha quedat sense. collonsos. Una cosa que tenim clara, i també amb la foto ens ho indica, no, que va amb un monopatí. Sí. Doncs és que no li agrada passejar, tu. Es veu que cada vegada que veu una boca de metro, ella ho associa en anar-se'n cap a casa i es fica cap a la boca de metro. Això de la foto potser no té orella i llavors li fan fotos sempre des del perfil bo. Potser sí. Com un Julio Iglesias. Jo ho faig, això. Sí? Sempre Julio busco Iglesias el també li perfil bo. feia. Sempre li fan des del cantó que no es veu la nena petita darrere. Exacte. He dit exacte, però encara no havies acabat la frase. Per què no passejarem aquest animal? Doncs l'any 1924 Barcelona està engrescada amb les obres de les primeres línies de metro de la ciutat. Van començar l'any 1922 i el mateix rei Alfons XIII... Renco la boca després de dir-ho. Va fer-ne la primera parada inaugural. Avui passegem el gos per Barcelona. Som el 12 d'abril de 1924. La passejada d'avui és ideal per la Boira, que és una gossa que no vol caminar per Barcelona si no té una boca de metro a prop. Avui estarem tota l'estona sota terra, mentre els obrers enllesteixen les obres del metropolità transversal, el que seria l'actual línia 1, que tots coneixeu. Bueno, Qui tots? Tots no ho sé, perquè jo quan ho he llegit el guió aquest dematí ho he hagut de buscar com era la línia 1 de metro, perquè no tenia ni idea. I és ben parida, travessa tot Barcelona. Què dius ara, boig? Jo l'agafo cada dia. Ah, sí? Qui és Cada que dia. cada dia? Tota la Laia. dia, de Bellvitge a Marina. Ah, mira, Però per bici. m'ha agradat molt que Vaig anant i venint. arrenca l'Hospitalet a Bellvitge i llavors acaba a Santa Coloma de Gramenet i l'última parada es diu el Fondo, que es va de Bellvitge fins al Fondo. Hosti, que bo. Que maco. Anem-hi un rato. Sí, un dia. Fem-la tota, un dia. Sí, Fem uns entrepans. però darrere el Sí, tren perquè ha de corrent. ser llarg, això, eh? No sé quanta estona tardes a travessar-ho tot. una hora. Una hora. De Bellvitge a Marina. No ho fem mai. 35 minuts. En metro? No ho hem fet mai. Ja ho farem, un dia ho farem. Fem-ho. El problema de la línia és que les obres són d'una magnitud descomunal, com us deia, travessen tot Barcelona, esclar. i les obres van amb retard, com és habitual en aquests casos. Heu de pensar que la construcció del metro de Barcelona és a pic i pala, eh? Avançar un metre comporta diverses hores de feina i la línia ha de tenir 4 quilòmetres de llarg. De tota manera, el capatàs de la construcció no sembla gaire comprensiu amb els seus treballadors. Per rato que sóc el capatàs. Va, coi de treballadors! Va, vagos, ganduls! Que la meva àvia picaria amb més ganes que no pas vosaltres. Vinga, va, acabar aquí. Fem tot el que podem, eh? Guaito com tinc les mans, eh? Vull dir que... D'aquí 6 mesos s'haurien d'haver acabat aquestes obres. Va, vinga, pica! Oh, potser si ens deixés de cridar d'aquesta manera i ens donés material com Déu mana, doncs aniríem més de pressa. Els obrers el que us fa moure són 4 crits ben donats. Vinga, va, acabar aquí. Va! Les condicions dels obrers de l'any 1924 són terribles. Ens trobem sota la dictadura de Primo de Rivera. Els moviments sindicals estan prohibits i Barcelona necessita mà d'obra, encara que sigui no qualificada. En aquesta mena de construccions el sou és baix i el perill de tenir un accident és elevat. Res.
Res, això són ganes de queixar-se i poca cosa més. Els obrers del metro són els anomenats topos, ja que, com els talps, ells tampoc veuen la llum del sol. A sobre nostra hi tenim els atrafegats carrers de Barcelona, però aquí dins del túnel el món s'atura i el silenci només es veu interromput pels pics i les pales dels obrers. La construcció del metro de Barcelona és una feina duríssima. La boira, el nostre Jack Russell, ja fa estona que s'ha adonat que allò no és com les boques del metro d'avui dia. Abans de tenir el metro de Barcelona en funcionament, molta gent va haver de suar sang. Bueno, el metro d'avui dia a Barcelona també fa una mica de por, Sí que és veritat, sí. Sí, bueno. I aquells passadissos, jo no he entès mai els transbordos, aquells passadissos llargs, la gent que canvia de parada per sota terra, podent anar per dalt i veure una mica l'ambient, i els veus tots allà, me cago en Déu, en aquell túnel. Hauries de tornar a pagar, si vas per dalt. No, home, ja et val el mateix bitllet, no? No Peio, no t'emmerdis. No, per això no m'hi fico. Penseu que els anomenats topos fan jornades de 12 hores. S'hi posen a trenc d'alba i no surten del túnel fins que ja és de nit. No, i això de no veure el sol, això va fatal pel ritme circadiari. Sí. El ritme circadiari. Què és el ritme circadiari? A vosaltres sí que us falta ritme. Va, a treballar! Segurament els obrers del 1924 no sabien, a diferència nostra, què és el ritme circadiari, no? Que també estaria bé explicar-ho una mica. Jo me'l miro cada setmana. El ritme... Què és és el ritme circadiari. Com el metabolisme. El ritme circadiari és el que vas en concordança amb el sol. Quan surt el sol treballes i quan s'apaga vas a dormir. El de les gallines. Exacte, aquest és el circadiari. És aquest, el circadiari. Circadiari, sí. El circadiari. No és anar a veure un tortell poltrona cada dia. No. Segurament deia que els obrers no saben de què va tot això i que pateixen les conseqüències de treballar 12 hores sense veure la llum del sol, que és gros, això, I entren de nit i tornen a sortir, que ja és de nit, altra vegada. Sí, doncs mira, Peyu, ara hem pensat uns canvis i això s'arreglarà, ja veureu. Sí, ja veureu. Les obres van tan endarrerides que l'empresa responsable, que per cert és privada, ha decidit fer 2 torns. Els obrers del torn de dia treballen de les 6 del matí fins les 12 de la nit. Llargot, no? Per molt que paris a esmorzar. Sí, no, se't fot llarg, Hi ha feina, Sí. I llavors hi ha els del torn de nit que treballen des de les 12 de la nit fins les 6 del matí. Solucionat, Els que sortiu el de bon dematí tindreu tot el dia per anar a parar el sol. Veus que bé? Hòstia, jo no sé què prefereixo, la veritat, Jo no treballar. Sí, també és veritat. A les dues. A partir de llavors, les obres del metro de Barcelona són ininterrompudes. 2 equips d'obrers aniran rellevant-se. En aquell túnel hi ha pic i pala les 24 hores del dia. Però a vegades, en aquesta mena de coses, no es pot córrer. Pep, què és aquest tremolor, Ho sentiu o no? A veure, es pot saber per què esteu parant? Va a treballar. Ja fa dies que sentim tremolors molt estranys. Sí, va, deixeu-vos de ximpleries i vinga, va, a treballar aquí. Pico i pala, Va. Home, però és que sentim freses, Vull dir, és que aquí se sent una cosa que... A treballar, us dic! Bueno. Els obrers més experimentats ja fa dies que estan notant uns tremolors que no són normals. És un tram subterrani amb un terreny difícil. Capatàs, això és molt perillós. Cada cop que fem anar al pic, el túnel tremola. Bueno, em sembla que són molt poques ganes de treballar, això. Mira què passa, Si tremola, deu ser que passa el metro prop. No pot passar el metro perquè l'esteu fent. No hi és el metro encara. L'esteu fent. Ho entens o no, això? Ja m'ha costat, però ara ho he entès. És que tinc el circuit... Ara sí que tremola a Barcelona, Jo me'n recordo, hòstia, el Capitol. Sí, noi? Home, i tant. El camerino aquell d'allà sota de la sala Pepe Rubianes, anaves a cagar allà, passava el metro, et tremolava el cul, Sí. No, mira, veure què passa com pico, Ja veuràs. Sí que tremola, sí. Veus? Sí que tremola. A veure... Prova tu, Xuriguera. Deixa'm-ho provar a mi. Veus? No ha passat res, Bueno, que molt fluix, ja veuràs. Pica més fort, malparit. Toma. Què? Fes-ho tu, Xuriguera. Porto jo. Deixa'm-ho picar a mi. Veus? Però pica fort, hòstia. Pica fort. Tu com ho faig jo. Guaita. És ben parit això, treballar així. Guaita. Pica tu. Sembles dinamita, tu. Pica tu. Deixa'm picar jo. Pica tu. Aquests efectes m'agraden. Ai, noi, com hi disfruteu. Som el dissabte 12 d'abril de 1924. Durant el torn de nit, llastimosament, les queixes dels obrers han sigut ignorades i en un moment de l'excavació passa el que no hauria hagut de passar mai. El túnel s'esfondra amb els treballadors a dins.
Ara sí que m'han tremolat les orelles, eh? Passar el bany tant. Un pecat massa fort, ara. Pica tu, pica tu. Pica tu, pica jo, ens Pica hem tu, passat. pica jo. Jo no picaré més. I em sembla que al final per això el que ho ha fet caure ha sigut el copet fluixet, eh? Aquell el pic A vegades, aquell. És com allò l'últim trago? Saps que és el que et fot mal? Ei! La versió oficial primer parla de 2 morts. Bueno, ens hem escapat barat. Bueno, bé, si no et toca a tu... Ah, no, sí, clar. A mesura que passen les hores, els cossos però van apareixent. Al final serà un total d'11 víctimes mortals. Les obres del metro s'han convertit en la seva tomba. L'endemà, Barcelona es desperta amb un forat gegant entre plaça Catalunya i la Bordeta. Els familiars reclamen justícia, però no s'hi pot fer gran cosa. Senyora, l'acompanyo en el sentiment. Moltes gràcies, bon home. Sí. Ai, quina pena tan horrible que tinc dins meu. Pobre família. Vostè també formava part de la brigada, no? Sí. Bueno, més o menys. Jo era el capatàs. Ah? Però érem com una gran família. Ah. Una gran Ens família... estimàvem tots, Peyu. Sí, d'aquella manera, Penseu que l'empresa, just després de retirar els cossos, ordena continuar amb les obres immediatament. No hi ha temps per perdre, ni dia de dol, ni ximpleries, tu. Ja, què vols fer-hi, eh? La vida continua, Noi. Show más Gordona. Sí. Què? Has dit show más Gordon? Show más Gordona es diu. Sí, amb gel. La injustícia és enorme. Els obrers eren gent sense estudis i les seves famílies no tenien recursos per pagar-se un advocat. La gran majoria són immigrants amb origen a Andalusia, Múrcia o l'Aragó. Pocs catalans, per no dir cap, treballen com a topos. No eren catalans, però també eren bones persones, Sí, Peyu? esclar, home. Ens estimàvem molt, tots. Tots. Eren com una gran família, tots Jo, nosaltres. miri, jo era la dona del Ramiro. En Ramiro. Sap el Ramiro? En Ramiro? Ramiro. Espera't. El... En Ramiro. Ramiro. Un que era molt alt. No. No. No, aquest no. un No, el Ramiro era... Ara no em ve el petitó. cap, però en Ramiro me l'estimava molt, Sí. Molt bona persona, el Ramiro. Sí, tant que sí. Explicava uns xistes, que sí? No. No, era més aviat eixut. No, era molt eixut. Però sí, Érem una gran família, Peyu. Sí, ja es veu. Tan gran que quasi bé no els coneixíeu, hòstia. Era molt fosc allà sota. Esclar, Era ja molt me'n fosc. faig càrrec. I no ho veia. Poder feia el torno de nit, Ja. feia el de dia. Sí. L'únic consol que em queda, no?, és que, mira, amb els diners que ens donarà l'empresa, no?, podré seguir posant un plat a taula. Sí, bueno, sí, no, sí. Sí, no? A veure, no... No? Sí. Sí. No voldria desil·lusionar-la, però és una mica delicat aquest tema. Ah, no li Ai, pagareu què vol res? No els hi pagareu res, Heu de parlar amb el jefe. Escolti, que Soc el jo tinc capità. uns fills, per alimentar. No haguessi cardat tant, doncs. Vull dir... Perdó. Se li acaba de morir l'home sota el Sí, metro. perdó. No, demano perdó. En Ramiro, és que tens en Ramiro calent encara. Hi ha personatges que els expulsaria un parell de setmanes. No, La majoria del xuri. estava en un pàrquing, jo. Que sapigueu que això que hem explicat va anar així, Una investigació posterior manipulada de dalt a baix conclou que la culpa havia sigut dels treballadors. Com que ha sigut una negligència seva, no hi haurà compensació per les famílies. Déu-n'hi-do, Que gros, això. L'enfonsament del metro de Barcelona del 1924 es va intentar tapar de totes les maneres possibles, malgrat tenir un forat enorme al mig de la ciutat. Pocs diaris se'n van fer ressò. No en van parlar? És curiós, no surt a l'avantguàrdia, aquell forat. Heu vist que hi ha un forat a plaça Catalunya? No diu res, No diu res. Què parlen, doncs? Un diari de l'època, després d'anuncis de remeis contra la calvície, la sífilis, la impotència i el reuma, després de tota la publicitat del teatre, el cinema, el futbol i els toros, titulava petitonet a la pàgina 17 enfonsament al metropolità transversal. Un titular que dius, bueno... Justet. Ni els 11 morts, ni res. Déu-n'hi-do, Ramiro. Anem a veure si en comptes d'11 morts en seran 12, o no. A veure si sobreviu el Jack Russell de Barcelona, que li agradava tant entrar al metro. A veure, jo sóc aquí amb la... Marta? Marta. De Sabadell? De Sabadell! Mira que bé, Sabadell. Us coneixeu? Perquè a Sabadell us coneixeu. No. Us coneixeu tots a Sabadell. Sou No, ben bé. Sou una gran família. 270.000, oi? Som una gran família. A veure, a quina ciutat es va construir la primera línia de metro de la història? A. Londres. B. París. O C. Moscou. Ostres,
Ai, ai, ai. Esto és difícil. Ai, que el mato. Moscou. Moscou. La boira Està morta. és morta. L'ha matat. Es va construir a Londres la primera línia de metro el 1863. La boira, la Jack Russell de Barcelona, que li agradava anar amb metro, ha mort, sepultada per l'enfonsament. Tornem cap a casa després de saber que l'any 1924 11 obrers van morir perquè nosaltres avui dia puguem anar amb metro. Irònicament, és la línia vermella. La línia que va costar sang humana tenir-la acabada. La línia es va acabar inaugurant 2 anys més tard i l'accident de seguida va formar part del passat. La boira. I fins aquí la Renaixença. Que el senyor sigui... M'estic saltant les coses, perdoneu, no ho he dit bé. Fins aquí la Renaixença, ens trobarà com sempre al segle XIX. Ara sí. Que el senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit!